I acabo amb les dues felicitacions. La primera avui és Sant Josep, per tant, a tots els Peps, com el Pep Mur, Joseps, Fines, Josefines, Pepites, totes les versions del nom de Sant Josep. Felicitats als que estigueu aquí. I finalment felicitar a molts dels que esteu aquí d'una manera molt especial, perquè avui, un 19 de març, però de l'any 1931, es va fundar Esquerra Republicana de Catalunya. Amb tota la gent que procedia del partit de Francesc Macià, d'Estat Català, amb tota la gent que procedia del partit de Lluís Companys, del Partit Republicà Català, amb tota la gent que procedia del grup de l'Opinió, del Joan Lluís, amb molta gent d'associacions de comarques, d'associacions locals. Es va fundar Esquerra Republicana de Catalunya a una hora semblant a la que estem ara pel mig. Per tant, felicitem-nos, gaudim-ne i sobretot fem allò que sabem fer, que és treballar endavant per assolir que aquest camí cap a la llibertat, cap a la plena llibertat nacional i la plena llibertat social sigui una realitat. Ho deixo aquí, moltes gràcies i segueixo la paraula al Pep Mur. Com ha dit el Jaume, gràcies per haver vingut. Veig que el tema de l'economia interessa. De fet, jo crec que es feu una reflexió allò ràpida, quan en qualsevol tertúlia aquests dies, ja fa uns mesos, però cada vegada més, no? Quan ens sentem a xerrar amb els companys i companyes, quan la fem petar una estona i comencem a parlar de la independència, el que ens fa més por és com ens en sortirem. En aquest moment perdem de vista, segurament, que cada any Catalunya envia a l'estat espanyol 16.000 milions d'euros. Això són números rodons, segur que llavors l'Anuí inclús els precisa, però 16.000 milions d'euros que no tornen. Per tant, vol dir que som capaços de generar molta riquesa, per tant, que som capaços de sobreviure segur. Aquest, per tant, és un dels temes que ens ha semblat que preocupava la gent. Jo li deia al govern alentant, dic, si superem la por a la vessant més econòmica del nostre futur, segurament ja ho tenim molt encarrilat. Ho tenim encarrilat per moltes altres qüestions que no cal que us les recordi, perquè tots en sou conscients de com l'estat espanyol, algú també deia, ostres, però si anem en sèrio això de la independència, aquesta frase, ens enviaran els tancs, ens enviaran els tancs. Els tancs no ens els enviaran, perquè estem en el marc de la Unió Europea i el marc de la Unió Europea això no és possible. Però el que sí és cert, i això també tots en som conscients, de que Espanya ja ens ha declarat la guerra, ja ens l'ha declarat. I com ens l'ha declarat la guerra? Doncs mireu, a cops de BOE, el BOE és el Boletín Oficial de l'Estado, i allà és on es decreten lleis, decrets lleis, etc., que poden d'una manera o altra anar-nos, permeteu-me l'expressió, putejant. Per tant, tenim BOEs, això ja és una declaració de guerra. Tenim ofec econòmic, i aquí ja no parlo perquè tenim una experta al meu costat que us en parlarà exhaustivament, però hi ha capacitat d'ofec econòmic. Això és una altra bomba, no de les antigues, no de les d'abans, però que ens fa molt mal i que ens pot deixar paralitzats. Per tant, Espanya ens ha declarat la guerra i nosaltres, com sempre, hem de continuar lluitant pacíficament, com ho hem fet tota la vida. L'únic és que jo crec que aquest cop ens en sortirem, perquè estic detectant, estem veient tots plegats, que aquest objectiu ens està unint. Avui, tot i que això, i deixo-m'ho dir perquè crec que val la pena dir-ho, tot i que això és un acte que hem organitzat des d'Esquerra Republicana, he vist a molta gent, inclús són militants d'altres partits, però que això els preocupa, això ens interessa, perquè això ho hem d'anar treballant entre tots. L'objectiu d'aquestes xerrades que fem avui, que comencem avui, és per nosaltres convenços que el dia que es faci la consulta hem de dir que sí, que volem ser independents, perquè ens convé, perquè ens anirà bé, perquè les coses canviaran. La Núria és llicenciada en Ciències Econòmiques i Empresarials per la Facultat de Ciències Econòmiques i Empresarials de Barcelona, és doctora en Ciències Econòmiques i Empresarials. La tesi doctoral va ser un estudi econòmic de l'impost local sobre la renta i la seva aplicació a l'hisenda local. I en tot cas és en aquest moment catedràtica de la Universitat de Barcelona del Departament d'Economia, Política i Hisenda Pública. Una persona que no ho he fet, que quan he buscat el currículum em sortia que havies escrit com 19 llibres, dic, no, passaré tota la nit explicant els llibres que has escrit, i moltíssims articles. És una persona que a més investiga sobre els àmbits econòmics i per tant jo crec que tenim una de les millors expertes, no només a Catalunya sinó d'aquest país, perquè ens expliqui tot plegat com ha d'anar.
Bona tarda, gràcies per la presentació, gràcies per la invitació. La veritat que em sento a casa meva, a més molta gent coneguda, gent que feia molts anys que no havia vist, per tant estic aquí d'una manera molt plaent, estic molt a gust. Bé, de què els parlaré jo? Doncs el títol és La viabilitat econòmica d'una Catalunya-Estat i més que tot el que m'agradaria seria desmentir afirmacions que s'han fet últimament. Afirmacions que són falses i els parlaré com a economista, no pas com polític, no, com a economista que crec que estudiosa d'aquests temes puc desmentir moltes de les coses que s'estan dient. Bé, de què parlarem, doncs? Parlarem en primer lloc de si Catalunya fos un estat independent, amb quins altres estats europeus es podria comparar, com estaríem dintre la Unió Europea. Una altra qüestió important és quin guany fiscal tindríem, quins beneficis ens portaria la independència. Això és essencial. Podríem pagar les pensions, hem sentit a dir que si Catalunya fos independent els avis no cobrarien les pensions. Això és veritat? Tenim dades econòmiques que poden demostrar el contrari? Naixeria Catalunya molt endeutada? També és una de les coses que s'ha sentit a dir. La Generalitat ja està endeutada i a més hauríem d'emportar-nos una part del deute públic de l'estat espanyol. Això què representaria? Patiríem el boicot dels productes catalans, les nostres relacions comercials patirien, sortiríem de l'euro i de la Unió Europea. Aquesta és una qüestió que preocupa principalment a molts catalans. Disminuirien les inversions, els inversors tindrien pànic de la independència i per tant això castigaria les inversions que es puguin fer a Catalunya. Bé, i llavors finalitzaríem amb unes conclusions que ja de fet les anirem veient al llarg de la xerrada. Segurament presentaré bastants números, però no s'espantin amb tants números. Els missatges són molt concrets, de fet veurem números però hi ha un missatge només. I el que vull demostrar és que el que dic se sustenta econòmicament i per tant a darrere hi ha una xifra, hi ha una certa solvència, garantia de que l'afirmació, el que puc estar dient és verídic. Bé, la primera qüestió que he dit que plantejàvem, amb quins estats actuals europeus ens podríem equiparar. Ara veurem un quadre que hi ha els 15 països de l'antiga Unió Europea, perquè si poséssim aquí els 27 seria un quadre molt llarg, però també és cert que la Unió Europea dels 15 és els països que tenim més similitud. I per tant veuríem que Catalunya estaria amb una població una mica més gran que Dinamarca, Finlàndia, per sota Àustria, Suècia. Per tant hi ha altres països encara més petits que nosaltres i si agafem els 27 països actuals de la Unió Europea hi haurien encara 12 països amb menor població que Catalunya. Per tant, seríem un estat relativament petit, però no seríem una excepció dintre de la Unió Europea. Una segona qüestió que és important és veure dintre aquesta Unió Europea, en termes de riquesa, de producte interior brut, com ens situaríem? Seríem un país ric, pobre? Bé, també en relació a la Unió Europea dels 15, que si agaféssim la Unió Europea dels 27 encara seríem més rics, perquè els països que han entrat últimament són relativament pobres,
Però dintre aquest club dels 15 que són els més tradicionals dintre de la Unió Europea, veiem que Catalunya se situa per sobre la mitjana en quant al producte interior brut per càpita i fins i tot ens situem molt semblant, amb un PIB molt semblant a Suècia, a Bèlgica, també a Dinamarca, és a dir, per sobre els 28.000 euros per càpita. Per tant, seríem un estat relativament ric i fins i tot ens situaríem per sobre de Bèlgica, Alemanya, Finlàndia, el Regne Unit, França, entre d'altres. Per tant, no seríem un estat pobre. I una altra qüestió important és veure el grau d'obertura de la nostra economia. És a dir, els països petits és important que tinguin una economia oberta, perquè un país gran pot viure del seu mercat interior. Però un país petit, diríem que el seu mercat interior no és prou potent, no és prou gran i per tant necessita vendre a l'exterior. Per tant, és important que tingui una economia oberta i que exporti. Bé, doncs, Catalunya és un país amb un potencial exportador important, és una economia oberta? Doncs sí. Aquí tenim les exportacions que fa Catalunya, tenint en compte aquí les exportacions, o sigui, considerem com a exportacions el que ven Catalunya fora de Catalunya, però a l'estat espanyol. Per tant, exportació ho entenem com les vendes que fa Catalunya ara a l'estranger, però també les vendes que fa Catalunya a la resta de l'estat. Perquè si fos un país independent, doncs això serien exportacions. Per tant, veiem que si posem aquestes exportacions en relació al producte interior brut, Catalunya és una economia tan oberta com Dinamarca, com Suècia, més del 52%, les exportacions representen més del 52% del producte interior brut. Fixem-se doncs que estaria en la línia alta d'aquest grup de països, dels països doncs, de l'Europa dels 15. Espanya, fixem-se, sense Catalunya, té un grau d'obertura molt més reduït. Un 29% les exportacions representen del seu producte interior brut. Espanya és un país amb una economia molt més tancada. Però, en canvi, Catalunya té una economia que té oberta i això li pot donar competitivitat. Els països petits, com se'n surten? Doncs amb una economia oberta i sent competitius. Per tant, això fa que països molt petits siguin uns dels més competitius del món. Suïssa és un dels països més competitius del món, sent molt petit, però perquè tenen economies molt obertes. O sigui, per ser competitius i per ser potents econòmicament no és necessari ser grans. El que és necessari és tenir mercat, un mercat exterior. Per tant, això seria un primer flash de com Catalunya se situaria dintre la Unió Europea. Un estat relativament petit, però amb un PIB per sobre la mitjana, relativament ric, i amb una economia oberta, que això vol dir que és competitiva, perquè si podem vendre a l'estranger vol dir que els nostres productes són competitius i troben un mercat. Bé, la segona qüestió, després de veure aquest flash de com se situaria Catalunya a Europa, seria aquest de quin guany fiscal tindria. Quins serien els dividends? Quins serien els dividends de la independència? La independència s'ha de veure com una inversió que pot tenir uns costos inicials, però llavors hem de veure aquesta inversió quins dividends dona a curt i a llarg termini. I aquesta és l'aposta que hem de fer.
Partim d'un dèficit fiscal excessiu. Diríem, aquest dividend, lògicament, el podem entendre que seria gros quan veiem el dèficit fiscal que tenim. Quan parlem de dèficit fiscal, què volem dir? Doncs el dèficit fiscal, que no és altra cosa que el saldo de la balança fiscal de Catalunya amb Espanya, vol dir que en un cantó posem els serveis públics que l'estat espanyol presta a Catalunya, la despesa pública que realitza, les inversions, els pagaments que arriben a Catalunya en forma de transferència, les pensions que paguen els jubilats, etc. O sigui, el que gasta l'estat a Catalunya en un cantó de la balança i en l'altre cantó tenim els impostos que paguem els catalans a l'estat. No els que paguem a la Generalitat o els que paguem al municipi, sinó els que van a l'estat. Bé, doncs aquesta balança està molt desequilibrada i els resultats, les últimes dades que tenim de la balança fiscal són de l'any 2009. La Generalitat traurà segurament ara molt aviat els del 2010, perquè es va arribar a un acord que cada any amb la llei de pressupostos es trauria la balança fiscal de l'últim any possible. Sempre anem uns quants anys retardats perquè la informació es treu de les liquidacions del pressupost de l'Estat i les liquidacions definitives sempre van amb un cert retard. Bé, doncs, les últimes xifres disponibles són del 2009 i l'any 2009 el dèficit, aquest desequilibri, era concretament de 16.409 milions d'euros. Que això vol dir un 8,4% del PIB. Això hi ha algun problema, ens hem trobat amb el PowerPoint i per això el PIB aquest surt aquí sota, no surt aquí. Hi ha algun desequilibri d'aquests per un problema de compatibilitat amb el programa del... Però bé, doncs tenim dèficit fiscal 8,4% del PIB. Això què vol dir? Doncs això vol dir que cada català paga a fons perdut 2.251 euros l'any, és a dir, paguem a fons perdut perquè no retornen aquests recursos a Catalunya. Aquests recursos van a altres comunitats autònomes. I això representa, aquest dèficit fiscal, el 44% del pressupost de la Generalitat. Perquè a vegades quan parlem d'aquestes xifres ens parlem una mica per ubicar-les, per relativitzar-les, doncs és bo no posar-les en relació a alguna magnitud. Bé, aquesta transparència m'agrada molt posar-la perquè es veu què paguem i què retorna. Per cada 100 euros que paguem a la resta de l'Estat, només en retornen 72 a Catalunya. Això vol dir que 28 euros es queden. Ara, aquest 28% dels ingressos impositius que paguem i no tornen es fa molt més greu si d'aquí trec tot el que és la despesa que fa l'Estat de la seguretat social, és a dir, tota la despesa que fa l'Estat en pensions i prestacions d'atur. Per què val la pena treure-ho? Perquè, a veure, l'Estat gasta a Catalunya en pensions en funció dels jubilats que hi ha. No és un acte discrecional gastar més a Catalunya en pensions o no. Gastarà en funció dels pensionistes i gastarà en prestacions d'atur en funció dels aturats. Quan aïllem aquesta despesa i també de l'ingrés traiem les cotitzacions socials, quan aïllem, diríem, l'efecte de la seguretat social, veiem que l'Estat, diríem que discrimina molt més a Catalunya. Quan té discrecionalitat l'Estat a l'hora de gastar, que decideix si inverteix a Catalunya o inverteix a Galícia, veiem que aquesta relació de que ha de 100 euros que tornen es fa molt més gran.
sense seguretat social, sense pensions i cotitzacions socials, per cada 100 euros només en tornen 57. Per tant, 43 euros queden a la resta de l'Estat. És allò que segur que han sentit dir el conseller d'Economia, no? Per cada euro, 43 cèntims no tornen, que és una quantitat molt gran. Per tant, veiem que quan l'Estat decideix a on gastar, discrimina notablement Catalunya. Per tant, el 43% dels ingressos no tornen si excloïm el sistema de la seguretat social. Bé, aquí tenim, doncs, la Generalitat té calculades balances fiscals, dèficits fiscals, des del 86 fins al 2009, amb la mateixa metodologia, etc. Per tant, és una sèrie comparable. I aquí veiem, doncs, els dèficits anuals. Algun any ha arribat al 10% el dèficit fiscal. Altres anys és més reduït, un 6,7%. Clar, quan en èpoques de crisi el dèficit fiscal es redueix. Per què? Doncs perquè l'Estat gasta més en despesa social i en canvi es paguen menys impostos perquè hi ha menys riquesa, hi ha menys renda. En èpoques de bonança econòmica el dèficit fiscal augmenta. Això és, diríem, aquestes variacions que podem veure. Bé, si mirem què ha passat en aquests 24 anys, veiem que el dèficit fiscal ha tingut una tendència creixent. L'any 1986, cada català pagava 1.076 euros a fons perdut. El 2009, ja ho he dit abans, són 2.251 euros que paga cada català. I això és amb euros constants, després de treure l'efecte de la inflació. Som més rics i, per tant, paguem més. Què hem pagat en aquests 24 anys? Doncs en aquests 24 anys hem pagat prop de 300.000 milions d'euros a fons perdut. L'economia catalana ha donat a l'espanyola, a fons perdut, 300.000 milions d'euros. Això què significa? Doncs això significa que cada català... Sí? No? No surt? Bé, doncs és cada català aproximadament paga uns 45.000, ha pagat uns 45.000 euros. Que això vol dir que una família de 4 membres amb aquests 24 anys ha pagat 180.000 euros. O sigui, una família amb 24 anys ha pagat 180.000 euros. És una quantitat molt important, molt gran. Això és per relativitzar aquests 300.000 milions d'euros que hem aportat en 24 anys. Això és molt gran, no? És una magnitud molt important. Anem a veure què passa, diríem, amb altres comunitats autònomes que també són riques dins Espanya i a veure si tenen una balança fiscal tan negativa. Les comunitats riques és normal que tinguin, diríem, una balança fiscal negativa, perquè són riques i han d'aportar més, però anem a veure si altres comunitats autònomes espanyoles considerades riques tenen aquest dèficit fiscal. Aquí només és una imatge de la importància del PIB per comunitats autònomes a Espanya. En termes absoluts, Catalunya és la primera comunitat, el seu PIB és aproximadament el 19% del producte interior brut de tot l'Estat, per tant és la primera comunitat. Després vindria Madrid, Andalusia, ja amb un 14%, lògicament, a més població també més producte interior brut, en termes absoluts. Però el que ens interessa és veure en termes relatius, perquè Andalusia aquí surt com la tercera comunitat pel seu producte interior brut, però és pobra, el que passa que té molta població. Doncs anem a veure
el PIB per habitant de cada comunitat autònoma. Ara ja ho hem relativitzat per la grandària d'aquesta comunitat autònoma. Bé, doncs, Catalunya no és la primera, no és la més rica a Espanya, és la quarta. Primer hi ha el País Basc, després Madrid, Navarra i Catalunya. En PIB per càpita. Ja ho hem relativitzat pel tamany de la població de cada comunitat autònoma. Bé, doncs, per què ens ensenyo això? Doncs perquè si el dèficit fiscal estés d'acord amb la riquesa de cada comunitat autònoma, doncs voldria dir que el País Basc tindria de tenir un dèficit en termes relatius més gran que Catalunya, Madrid també, Navarra també. D'acord? I altres comunitats que estan amb un PIB per càpita més baix, doncs l'haurien de tenir més baix. Anem a veure si això passa a la realitat. Bé, aquí tenim els resultats de les balances fiscals calculades per l'Estat. Per tant, aquestes no són ni calculades per la Generalitat, aquestes xifres. L'Estat, l'any 2008, va calcular les balances fiscals de totes les comunitats autònomes a instàncies dels grups parlamentaris catalans a Madrid. Ho va fer per l'any 2005, però es van calcular el 2008. I aquí veiem en termes absoluts que Catalunya és la que té el dèficit fiscal més gran, les barres cap avall són dèficit fiscal, les barres cap amunt vol dir superàvit fiscal, és a dir, aquelles comunitats que la despesa que fa l'Estat en el seu territori supera els impostos que paguen. En primer lloc ens surt Andalusia, després ens surt Galícia, aquestes tenen superàvit. Bé, però és lògic que Catalunya surti la primera perquè també hem vist que en termes absoluts era la primera economia del país. Ara bé, quan ho relativitzem, també aquests saldos fiscals, i els posem en euros per habitant, veiem que, en primer lloc, la comunitat amb un dèficit fiscal més alt en termes per habitant és Balears. I no era pas l'economia amb un PIB per habitant més alt, era el País Basc. I el País Basc, fixem-se quin dèficit fiscal més reduït que té. La segona economia, amb PIB per càpita, era Madrid. I Madrid se situa a la tercera amb dèficit fiscal, amb un dèficit molt més reduït que Catalunya i que Balears. La quarta economia, la tercera, economia era Navarra. I Navarra se situa també amb un dèficit fiscal molt més petit que Catalunya, que Balears i fins i tot que València. Per tant, aquí passa alguna cosa. Bé, en primer lloc, passa que el País Basc i Navarra tenen el sistema foral. I per tant, com que es recapten els seus impostos i decideixen la quantitat que han de donar anualment a l'Estat, doncs lògicament això els representa un gran benefici. Madrid hauria de ser la segona amb dèficit fiscal, però és la tercera. Madrid es beneficia de la capitalitat. I en canvi, les comunitats més perjudicades són Balears, que té un PIB per càpita que em sembla que és la sèptima, doncs Balears és la més perjudicada en termes relatius, i després ve Catalunya, que seria la quarta en PIB per càpita, però és la segona amb dèficit fiscal. Per tant, aquí veiem que hi ha coses que no funcionen. O València. València és una comunitat relativament pobra, no és gaire rica, però té un dèficit fiscal molt alt. És a dir, tot l'arc mediterrani està especialment castigat pel govern central. Per tant, veiem que dintre l'estat espanyol, diríem, el repartiment d'aquest dèficit fiscal no és equitatiu, que hi ha comunitats més castigades que altres.
Això és en termes de PIB, les balances fiscals que va calcular l'Estat, les barres blaves són les comunitats amb superàvit, les barres vermelles, les comunitats amb dèficit fiscal. Per exemple, Extremadura, el 18%, o sigui, el superàvit fiscal que té Extremadura és el 18% del seu producte interior brut. En canvi, doncs, Balears, el dèficit fiscal representa el 14%. Catalunya, el 8,70 va calcular l'Estat. Per tant, això vol dir que la Generalitat, quan diu que el dèficit fiscal de Catalunya està al voltant del 8% del PIB, del 8,40 va calcular el 2009, no s'equivoca pas, perquè l'Estat, quan ho va calcular ell, va dir que Catalunya tenia un dèficit del 8,70. I Madrid va dir que el tenia només del 5,57, molt més baix. Per tant, això demostra que les xifres que s'han donat tradicionalment des de Catalunya han estat, diríem, validades per l'Estat. Bé, això és el que passa a dintre l'estat espanyol. Què passa amb altres territoris rics? Perquè potser podem dir que això passa a tots els estats. Els territoris rics tenen dèficits fiscals molt alts. Anem a veure què passa tenint en compte aquest 8,4% del PIB que era el dèficit fiscal de Catalunya el 2009, què passa als Estats Units? Què passa? Que és un país que calculen les balances fiscals, la Tax Foundation la posa a la web, tothom ho pot consultar. Bé, doncs aquí tenim els estats més rics. Califòrnia, Nova York, Massachusetts, Connecticut. Quins són els dèficits fiscals que tenen? Doncs Califòrnia, Nova York i Massachusetts no arriben al 3% del producte interior brut, no arriben. Massachusetts al 2,26%, comparat amb un 8,4% d'aquí. Al Canadà, no sé si es veurà, al Canadà les províncies més riques, Ontario i British Columbia, també no arriben al 3% del PIB. British Columbia, el 0,89% del producte interior brut. Em sembla que també hi havia la dada de Flandes. Flandes, a Europa, un país que també en certa mesura té moviments independentistes. Doncs el dèficit fiscal és del 4%, més de la meitat del nostre. Per tant, veiem que aquest dèficit fiscal és excessivament alt. I això es constata quan ho comparem amb altres països. A part que veiem que dintre l'estat espanyol hi ha diferències que no s'expliquen per raons econòmiques. Bé, l'altra qüestió és dir, bé, tot aquest dèficit fiscal seria guany, perquè, esclar, molts diuen, bé, però és que, esclar, si fóssim independents, tindríem de tenir unes despeses que ara no tenim. Tindríem de tenir, ambaixades, tindríem de fer política exterior, hem de tenir, estructures d'estat, hem de tenir una seguretat social, etc. Per saber això, recentment vaig fer un estudi junt amb una companya del departament per calcular quines despeses addicionals tindríem com a estat i quins ingressos públics també tindríem i si aquests ingressos públics ens servirien per finançar l'estat del benestar. Bé, l'estudi és d'obviabilitat de Catalunya com a estat, anàlisi de la hisenda pública i ho vaig fer, com dic, amb una companya, la professora Marta Espasa. Bé, aquí el que fem és el següent. Això potser ho podrem passar ràpid, però la idea és dir, clar, podríem nosaltres haver fet la hipòtesi de dir què passaria, quins impostos tindríem, quin nivell podem posar dels impostos, quines despeses podem gastar d'això. El que vam dir és una cosa més senzilla, de dir, si ara fóssim independents,
amb el nivell actual d'impostos que tenim i amb el nivell dels serveis públics que tenim, molts d'ells prestats per l'Estat, però amb aquest nivell, què passaria? Si fóssim independents, però Catalunya pagués les mateixes pensions que paga l'Estat ara. Què passaria si Catalunya gasta en política exterior doncs el mateix que gasta l'Estat ara? Què passaria doncs, si tinguéssim un exèrcit que proporcionalment, lògicament, gastés igual que l'espanyol actualment? Aquest exercici. I en quant als impostos, de dir, doncs, bueno, si els impostos que ara paguem a Madrid es queden a Catalunya, quins ingressos addicionals tindríem? Per tant, els impostos serien els que paguem a Madrid menys i hem de restar les transferències que ara venen de Madrid cap a la Generalitat o cap a altres organismes que deixarien d'arribar, aquests recursos deixarien d'arribar si som independents, per tant, hem de restar aquests recursos. I després, per les despeses, doncs això, veure quines despeses addicionals tindríem. No els entretindrem amb això, però nosaltres vam fer això per 4 anys, és a dir, perquè havíem de necessitar dades de recaptació, etc. I com sempre, doncs, sempre anem, com deia abans, una mica retardats. Per 4 anys, 2006, 2007, 2008, 2009, vam dir, si durant aquests 4 anys haguéssim sigut independents, mantenint el nivell d'impostos i mantenint la mateixa despesa, què hagués passat? I llavors, doncs, vam comptabilitzar tots els impostos, tots els ingressos que podria tenir la Generalitat, que ara van a Madrid i que es quedarien aquí. Pels 4 anys, aquests 4 anys també són interessants perquè el 2006 i el 2007 encara eren anys de bonança econòmica, però en canvi el 2008, principalment el 2009, era un any ja de molta crisi, la qual cosa és important tenir-la en compte perquè llavors, doncs, esclar, els ingressos fiscals baixen i el guany, el dividend fiscal també disminueix. Bé, vam fer el mateix, com deia, pel que fa a les despeses, vam considerar doncs, quines despeses hauria de tenir la Catalunya que ara no té i, com deia abans, vam suposar que mantindria el mateix nivell de prestació que ara, encara que aquestes despeses o aquests serveis ara els presti l'Estat. Bé, aquí doncs, va ser un treball bastant exhaustiu perquè vam anar agafant cada programa o servei i vam considerar doncs, si Catalunya havia d'assumir més competències o no. Per exemple, justícia, no? Els jutges els paga l'Estat encara. Doncs vam considerar que Catalunya, si és independent, hauria de pagar els jutges i el que vam suposar és que els pagaria igual que ara paga l'Estat, amb el mateix nivell. I així ho vam anar fent servei per servei. Clar, ens vam trobar en què hi ha molts serveis que no els hauríem de duplicar. I aquí ens vam donar compte que hi ha molta duplicació de la despesa. Perquè hi ha serveis que presta l'Estat que de fet la Generalitat també els presta o té un organisme semblant. Per tant, ja no els hauríem d'assumir. O sigui que hi ha bastanta duplicitat pel que fa a la despesa, que vol dir que Catalunya com a Estat no hauria per què assumir aquesta duplicitat. Bé, això ho vam anar fent, com deia, per tots, la Seguretat Social, l'Estat, els organismes autònoms, empreses públiques, etc. Bé, i el resultat final és aquest. Aquesta és la xifra que ens hauríem de quedar. Tindríem uns ingressos addicionals, havent restat també les transferències que ara venen i no vindrien, d'uns 49.000 milions d'euros. Això és la mitjana d'aquests 4 anys. 49.000 milions d'euros. I
unes despeses addicionals d'uns 35.000 milions d'euros. Per tant, aproximadament, el guany fiscal seria d'uns 14.000 milions. 14.000 milions d'euros. Aproximadament el 7% del PIB. Però després també vam fer un altre exercici, que és el següent. Clar, durant aquests anys, l'Estat ha tingut dèficit. Aquest dèficit vol dir endeutament i vol dir, doncs, que s'ha de finançar. Els catalans contribuïm en aquest finançament. Bé, doncs, en aquests 14.000 milions que serien doncs, el resultat dels fluxos reals, no? Dels ingressos addicionals i de les despeses, i vam sumar la càrrega del dèficit, que desapareixeria també, perquè doncs, ara contribuïm a una part del dèficit de l'Estat que llavors doncs, no hauríem de contribuir-hi. Bé, llavors això, si tenim en compte aquesta contribució, que és més una contribució futura, perquè diríem que aquesta càrrega l'anem heredant any a any i anem pagant, doncs això representaria uns 16.000 milions, uns 7.600, un 8,5% del PIB. És a dir, que fet aquest exercici arribem, de fet, a la xifra del dèficit fiscal. És a dir, que no és veritat doncs, que la creació d'aquestes estructures d'estat portés, diríem, a que no hi hagués guany fiscal. Tot el contrari, sinó que veiem doncs, que Catalunya, amb el nivell de despesa pública que tenim ara, seria completament viable. Bé, això què en podríem fer d'aquests diners, d'aquest guany fiscal? Doncs aquest guany fiscal podríem fer diverses coses. Una, podríem dir, rebaixem els impostos. Per què no? Per què no podem rebaixar els impostos? Bé, podria ser potser una mesura del nou estat per atraure inversions. És una consideració. L'altre podríem fer incrementar els serveis públics. Alguns serveis públics doncs, que podem pensar que no estan al nivell. Construir infraestructures. I tot això el que també tindria és un efecte multiplicador, que diem els economistes. És a dir, que l'efecte no seria només el fet que tindríem aquests 14.000 milions o 16.000 milions d'euros de més. Perquè, clar, si rebaixem impostos, això vol dir que el sector privat tindrà més recursos. Això vol dir que pot augmentar el consum. Això vol dir que si augmenta el consum, potser hi haurà més demanda, augmenta la producció. Això vol dir que si es produeix més, potser es necessitaran més ocupats, més llocs de treball. Per tant, hi ha un efecte multiplicador. I si també el sector públic incrementa la seva despesa als serveis públics, també té un efecte multiplicador. Precisament ara el problema que tenim amb les mesures de restricció econòmica, que tenim de restriccions pressupostàries, és precisament això, que clar, no ajuda al creixement. El fet que el sector públic cada vegada gasti menys, això no estimula el creixement. El sector públic no gasta, i si gasta doncs és com un altre agent que dinamitza l'economia. I lògicament el que podríem seria també que la Generalitat no tingués dèficit pressupostari. Amb aquests recursos ens permetria tenir unes finances sanes. Bé, per tant, aquest seria el guany fiscal. Jo crec que és el missatge més important que s'ha de dar. És a dir, seria un país solvent, un país que té un potencial econòmic important com per poder, diríem, mantenir un estat, unes estructures amb un estat del benestar a nivell europeu.
L'altra qüestió, podríem pagar les pensions dintre les xifres que els he ensenyat ara, ja hi ha la seguretat social. Per tant, si tenim un guany, si tenim aquest dividend que hem vist, doncs vol dir que podríem pagar les pensions, perquè encara ens sobrarien més. Però anem a veure una mica més tot el tema de les pensions. El primer de tot s'ha de dir que el nostre, com sabem, és un sistema de repartiment i no de capitalització. Això vol dir que no necessitem que Madrid ens passi el capital per pagar les pensions, sinó l'única cosa és que els treballadors catalans haurien o han de pagar les pensions dels jubilats catalans. És un sistema de repartiment. Què ha passat en els últims anys pel que fa a les pensions? Aquest quadre ens diu el saldo que ha tingut la seguretat social, tot el sistema de la seguretat social. Aquí hi ha les pensions, les prestacions d'atur, les pensions també dels funcionaris, tot el que és sistema de la seguretat social, des del 95 fins al 2010. No importa tant els anys, sinó el que importa és veure què ha passat a Catalunya, quin ha sigut el saldo i què ha passat a Espanya sense Catalunya. El saldo no és altra cosa que la diferència entre els ingressos, les cotitzacions i les despeses, les prestacions econòmiques. Bé, doncs, durant tots aquests anys hem vist que Catalunya ha tingut dèficit durant 4 anys. Primer, el 95 i el 96 va tenir dèficit Catalunya, va tenir un saldo negatiu, i l'ha tornat a tenir el 2009 i el 2010, per la crisi. Lògicament, es cotitza menys i es gasta més. Tota la resta d'anys, Catalunya ha tingut un saldo positiu a la seguretat social, és a dir, els ingressos han sigut superiors a les despeses. En canvi, si mirem a Espanya sense Catalunya, què passa? Doncs veiem que tots els anys són negatius quasi. Només té un saldo positiu el 2003, 4, 5, 6, 7, que són anys del boom econòmic. Per tant, què ens diu això? Ens diu que Espanya, la resta d'Espanya, té moltes més dificultats per pagar les pensions que no pas Catalunya. És a dir, el saldo positiu que té Catalunya per la seguretat social serveix per pagar les pensions dels jubilats de la resta d'Espanya. Però no és cert que Catalunya tingui problemes. Home, ara sí que estem en dèficit, però és lògic perquè estem en crisi. També vam estar-hi el 95 i el 96. Després podem pensar que la seguretat social té els problemes de sostenibilitat de les pensions que tenen aquí i altres països. És a dir, cada població viu més, per tant, diríem, els que cotitzen són els mateixos, però han de mantenir cada vegada una població més gran de pensionistes. Aquest problema de sostenibilitat, això ho tenim a tot arreu. El que no és veritat és que Catalunya tingui o generi uns recursos que no li permetin finançar les seves pensions. És a dir, que no és veritat que Espanya ens pagui les pensions, sinó és tot el contrari. Catalunya paga les pensions d'Espanya. Bé, aquí només era per veure que fins i tot amb dèficit, el dèficit que tenim a Catalunya és molt més, en termes relatius, petit que el dèficit que té Espanya. I després, a l'altra transparència, veure que en aquests anys, del 95 al 2010, Catalunya ha tingut un superàvit en la seguretat social d'uns 25.000 milions d'euros i la resta d'Espanya un dèficit de 86.000.
milions d'euros. Per tant, el problema està a la resta d'Espanya, no pas a Catalunya. L'altra qüestió, naixeria Catalunya molt endeutada? Caldria que Catalunya assumís una part de l'endeutament espanyol? Doncs si la secessió, la separació es fa amb un pacte, es negocia, s'arriba a un acord, doncs sí, perquè tots els països que s'han separat, quan es va separar Txèquia i Eslovàquia, doncs van fer això. Clar, l'altra cosa és que hi és un trencament no amic, no amistós. Llavors, doncs, clar que no hauríem d'heretar res de l'endeutament espanyol, a més, vull dir, l'endeutament espanyol va en nom del Regne d'Espanya. Però, doncs, si les coses es fan bé, hauríem d'heretar una part. Com s'hauria de fer aquest repartiment? Bé, aquest repartiment es podria fer segons la població, que es tronqués una part en funció del pes de la nostra població, segons el producte interior brut, també. El més just, al meu entendre, seria que heredéssim una part del deute de l'estat espanyol que estés en funció del que ha gastat l'estat a Catalunya. Perquè hem d'heredar una part del deute que ha servit per finançar l'AVE a Galícia. El que hauríem de fer és heredar la part del deute que té relació amb la despesa que ha fet l'Estat a Catalunya. Clar, agafar una o una altra magnitud depèn, perquè si agafem el pes de la població seria que ens quedaríem un 16% de la deute, si agafem el PIB quasi un 19% i si agafem el pes de la despesa de l'Estat a Catalunya un 14%. Bé, veig que no surt, però si suposem la pitjor de les hipòtesis, que fos que Catalunya heredés una part del deute en funció del seu PIB, és a dir, que ens quedessi un 19% del deute de l'estat espanyol. Això, sumat amb el deute que ara té la Generalitat i el deute que tenen els ajuntaments, això voldria dir que aproximadament això suposaria que l'endeutament a Catalunya seria a prop del 80% del PIB. Vostès diran, això és molt, tenir un endeutament del 80% del PIB. Actualment a Espanya estem a prop del 100%. Alemanya està per sobre del 80%. I això, com he dit, en la pitjor de les hipòtesis. El volum del deute no és tan important en termes absoluts, sinó la garantia que té un país de tornar aquest deute. Alemanya té un deute important, però com que té garantia de poder-lo tornar, els mercats se'n fien. I això fa que la prima de risc a Alemanya sigui baixa. En canvi, a Espanya fins ara no teníem un deute tan gran, ara ha augmentat degut al rescat de la banca, però com que Espanya no dona garantia de que puguem tornar aquest deute, doncs això fa que tinguéssim una prima de risc alta, hem de pagar un tipus d'interès alt. Per tant, en la pitjor de les hipòtesis, Catalunya naixeria amb un nivell d'endeutament com molts estats europeus actualment, i la principal qüestió és que tindria garantia per poder-lo tornar, perquè ho hem vist abans pel resultat de les seves finances. Bé, i una altra cosa que també hem de tenir en compte és que si hi hagués aquesta separació, no només hauríem d'heretar part de l'endeutament de l'estat espanyol, ens hauríem de repartir també els actius. O sigui, quan dos països se separen, doncs s'han de repartir actius i passius. Hi ha un tractat, que és el Tractat de Viena, que ho regula. Llavors, què vol dir? Doncs que ens hauríem d'emportar una part de les reserves del Banc d'Espanya.
de les accions que hi ha a les empreses públiques espanyoles, etc. També diu aquest Tractat de Viena que tot el que són immobles de l'Estat en el territori que se separa passarien immediatament a formar part d'aquest territori. És a dir, tots els immobles públics de l'Estat a Catalunya serien del nou Estat i així també les infraestructures, etc. Per tant, no ens hauríem només de repartir actius, sinó que també no ens hauríem només de repartir passius, sinó també actius. L'altra qüestió, patiríem el boicot dels productes catalans? Aquesta és una qüestió que de fet ja m'hi he referit una mica abans, en el sentit que Catalunya cada vegada és una economia més oberta i que cada vegada ven més a l'estranger que a la resta de l'Estat. En concret, l'any 2011, les vendes de Catalunya a la resta de l'Estat van suposar el 47% i en canvi a fora de l'Estat un 53%. És a dir, del total de vendes que es van fer fora de Catalunya van pesar més les que es van fer fora de l'Estat, el 47%, que les que es van fer a Catalunya, un 53%. Podria haver-hi boicot? Sí. De fet, potser alguns empresaris em diran que potser ja ho han notat. Però bé, el boicot també hem vist per experiència que és una qüestió puntual i que es concentra en productes emblemàtics, perquè si no costa molt un consumidor que vagi al supermercat saber si aquell producte està fabricat o no a Catalunya. Un producte emblemàtic sí. Per tant, en general els boicots són de curta durada i estan referits a productes emblemàtics. Per altra banda, fer boicot aniria contra la racionalitat econòmica en certa mesura, perquè si moltes empreses espanyoles compren productes a empreses catalanes, ho deuen comprar perquè veuen un preu competitiu, el producte és de qualitat, perquè aquell empresari hauria de deixar de comprar aquell producte i potser haver de comprar un producte que més lluny, que té un cost de transport més alt. Per tant, també dintre la lògica de la racionalitat econòmica, el boicot sembla que per molt temps no s'aguantaria. De tota manera, aquí em remeto a un llibre, a un estudi que està publicat com a llibre, que van fer dos professors de la Universitat Pompeu Fabra, Guim Joan i Xavier Quadres, que es diu Sense Espanya, i que ells van arribar a dir, bueno, també posem-nos en la pitjor de les hipòtesis. Què passaria si el boicot representés que redueixen el 40% de les vendes de béns de consum i el 20% de la resta de béns? Què passaria? Bé, doncs que el PIB cauria un 4%. Però fixem-nos que el guany fiscal que hem dit abans era d'un 8%. És a dir, que fins i tot amb aquesta hipòtesi, que és una mica descabellada, hauríem d'abandonar l'euro? No. Perquè la moneda, cada país és lliure d'agafar la moneda que vulgui. Cada país. Hi ha països que no formen part de la Unió Europea i tenen l'euro com a moneda. Per tant, no es necessita l'autorització de ningú per tenir l'euro. Què passaria? Doncs que el que no tindríem seria una cadira, diríem, al Banc Central Europeu. És a dir, no formaríem part de l'Eurogrup. Ara, fins i tot en aquest cas, podríem acudir al Banc Central Europeu. Els bancs podrien acudir. Per exemple, el Mònaco no forma part de la Unió Europea i els bancs de Mònaco acudeixen al Banc Central Europeu. Per tant, tampoc a efectes pràctics
canviaria gran cosa. A més, vull dir, la influència que actualment té Espanya dintre l'eurogrup també és relativament baixa. Per tant, des d'aquest punt de vista, no canviaria gran cosa. Què passaria amb les relacions comercials? Aquí, doncs, sembla que quan ens diuen que no formarien part de la Unió Europea, immediatament sembla que ens diguin que hi haurien aranzels. És a dir, que per anar un producte de Catalunya a Aragó s'hauria de pagar un aranzel i viceversa. Des del punt de vista econòmic, és completament irreal pensar que hi tornarien a haver aranzels. Per què? Doncs per grau d'integració que té l'economia catalana amb l'economia europea. És a dir, això xocaria a la pràctica amb els interessos de moltes multinacionals que estan actualment a Catalunya. Multinacionals com Volkswagen, Nissan, la pròpia Repsol. És a dir, Repsol, que té la refineria a Catalunya, vol dir que els barcos que entren cap a Repsol, que està a Tarragona, quan surten de la refineria hauria de pagar arancels per distribuir capes a la resta d'Espanya. Sembla que això, doncs, ells mateixos no els interessaria. I el Banc Santander, el BBVA. Per tant, des d'aquest punt de vista hi haurien raons pràctiques que farien que hi podria haver igualment lliure circulació de persones, capitals i mercaderies. I això és, per exemple, el que passa en el cas de Suïssa o en el cas de Noruega. Aquests països, de fet, tenen amb els països de la Unió Europea la lliure circulació en aquests camps, capitals, mercaderies, estan dintre el que en diem el Tractat de Schengen. Per tant, podríem estar fora de la Unió Europea, però segurament no tindríem efectes pràctics, grans diferències respecte a la situació actual. Una altra qüestió també important és que Catalunya seria contribuent net a la Unió Europea. És a dir, no és com Espanya que rep fondos en termes nets, doncs és beneficiària. Catalunya seria portadora i de fet aproximadament hauria de portar uns 1.400 milions a l'any, el saldo negatiu que tindria amb la Unió Europea. Per tant, per concloure, jo diria que des d'un punt de vista econòmic es fa molt difícil pensar que una Catalunya fora de la Unió Europea posés barreres a la circulació, com dic, de mercaderies, capital, etc. És a dir, el que pot passar és el que passa, com dic, amb altres països com Suïssa, com Noruega, que estan dintre el Tractat de Schengen, que estan dintre la zona de mercat europeu. Bé, disminuirien les inversions i amb això anem acabant. Últimament, i això em remeto a declaracions que van fer dos representants de petroquímiques de Tarragona, que van dir que ampliarien el seu negoci i que la independència no posaria en qüestió les noves inversions que farien. Per tant, penso que el procés d'independència, l'altre dia sortia, em sembla, a La Vanguardia, les multinacionals, moltes multinacionals, les inversions que tenien projectades en els propers anys i aquestes inversions les fan independentment del procés d'independència o sobiranista que hi pugui haver a Catalunya. Sí que és cert que la incertesa és dolent per les finances, per les inversions. El que passa que actualment Espanya ja està en una situació tan gran d'incertesa que el procés sobiranista no crec que pugui perjudicar més ja el que està perjudicant actualment la incertesa que es viu a Espanya pel que fa a la situació econòmica, a les inversions.
Sí, doncs que, en tota manera, seria desitjable que el procés, si ha d'haver-hi un procés, un trencament, fos el més ràpid possible i de la manera més amistosa possible. Bé, i per concloure, jo diria que la posició econòmica de Catalunya fa pensar que Catalunya com a estat independent seria completament viable. Més aviat ens fa pensar que tindríem dividends i tindríem una situació d'unes finances públiques sanejades. I penso que també hem de pensar que la creació d'un estat seria l'oportunitat per millorar moltes coses, per fer una administració pública més moderna, més eficaç, a la vegada per fer polítiques que ara no podem desenvolupar, és a dir, ara la Generalitat, per molt que vulgui, moltes coses no les pot fer, no pot fer una política d'ocupació perquè no té les eines, no té les competències, no té els instruments. Per tant, tindríem les estructures per poder-ho fer. Podríem tenir un marc regulador tant en àmbits fiscals, laborals, etc., molt millor que actualment. Per tant, també s'ha de mirar la independència com una oportunitat per millorar moltes de les coses que ara tenim. Bé, i és el que els deia abans, és un canvi històric que jo crec que s'ha de mirar no només a curt termini, sinó a mig i llarg termini. Té uns costos inicials, però aquests costos inicials que hi poden haver-hi es veuen molt compensats pels dividends que ens pot donar la independència. Bé, i amb aquí acabo, crec que ja m'he allargat molt i ara, si algú vol preguntar alguna cosa, amb molt de gust contestaré. Sobre el tema de Catalunya dintre del marc europeu, sobretot avui hem parlat de les pors de que Catalunya surti d'Europa, sobretot des d'Espanya, s'inculca molt aquesta por. Però jo em pregunto, una Espanya sense Catalunya, fins a quin punt seria viable dintre d'Europa? Seguiria mantinguent les condicions per ser estat membre o tindria un aprovat justet com aquests nous països de l'Europa de l'Est que acaben d'incorporar-se recentment? Bé, Espanya sense Catalunya és viable. Espanya tampoc és un país molt pobre. Hi ha altres països que s'han incorporat a la Unió Europea més pobres que Espanya. Per tant, jo crec que també una de les coses que s'haurien de fer és demostrar que Espanya sense Catalunya és viable. S'han de reformar coses, té qüestions que s'haurien de canviar, però diríem que té una potencialitat Espanya i potser també és l'oportunitat per sortir una mica de la situació en què està, és a dir, és l'oportunitat que té per espavilar-se. És a dir, Espanya i moltes regions d'Espanya viuen del que els hi passa en altres territoris, doncs potser és l'oportunitat per desenvolupar-se i per espavilar-se, però Espanya és viable, i jo crec que això s'hauria de demostrar. Per exemple, ara els escocesos van fer un estudi sobre la viabilitat econòmica d'Escòcia. Escòcia és un estat que la potencialitat que té és el petroli del Mar del Nord. Amb petroli del Mar del Nord diríem que Escòcia seria un país bastant potent. Sense el petroli Escòcia no és tan ric com Catalunya. Però el que van fer els escocesos és
fer un informe que deia les polítiques que hauria de fer Escòcia independent, però també les polítiques que hauria de fer el Regne Unit. Jo crec que també des de Catalunya hauríem de fer dir a l'estat espanyol: sense nosaltres, a partir d'ara, hauríeu de fer aquestes i aquestes i aquestes qüestions. I bé, jo no veig que no tingués a Espanya una sortida i, com dic, no és un país tan pobre. Hi ha països que s'han incorporat ara a la Unió Europea que són més pobres que Espanya. Has dit una frase que a mi m'ha agradat molt, que has dit que és una oportunitat i que, a més, el fet d'optar a la independència és una inversió. Ara bé, els empresaris sabem que quan hem de fer una inversió necessitem un capital econòmic. En aquest cas, sembla que la Generalitat no té aquest capital. D'on l'hem de treure, aquest capital? És a dir, ha de ser fons propis o hem de demanar un préstec? És a dir, els empresaris ho sabem molt bé, hem d'anar al banc, demanar un préstec o demanar ajuda als familiars. Aquí, és a dir, el nostre govern d'on treu aquest capital? Sí, aquesta és la qüestió, no? De com passar, diríem, cap a l'estat propi, no? El problema aquí és que depenem econòmicament completament del govern central, el govern central més conscient i cada vegada ens colla més. Jo penso que aquí hi ha dues qüestions, que realment la Generalitat s'atreveixi en algun moment a dir als catalans que paguem a la Generalitat i no a l'estat espanyol. Això és una possibilitat, però per fer això també ha de veure que els catalans no tenen por de fer això i llavors tenir l'estructura administrativa per poder-ho absorbir, que aquesta és una tasca que crec que estan fent, és a dir, posar les eines per tenir una estructura hisendística que permeti a la Generalitat a partir d'ara cobrar els impostos. Aquesta podria ser una sortida. L'altra sortida podria ser que ens deixessin diners. Per tant, aquí és important la política exterior. Jo crec que Catalunya, sense algun recolzament exterior important, difícilment ho podrà fer sol. O sigui, no ho podrem fer sols. Hem de necessitar ajut exterior. I per tant, aquí les relacions diplomàtiques han de fer feina. Mira, jo tinc una pregunta que encara no l'he vist esmentat, no ho he vist enlloc. I és que, per exemple, la meva companyia de telèfons és Vodafone, i jo quan rebo la factura em ve de Madrid. Per tant, el que jo pago es comptabilitza a Madrid, per tant es produeix a Madrid. Clar, jo suposo que també hi ha altres béns o serveis que estem produint aquí i en canvi s'adjudiquen a altres comunitats o en aquest cas a l'Estat. A mi m'agradaria saber quin és el muntant total aquest, perquè suposo que en una Catalunya independent tot això que es produeix s'hauria d'imputar a Catalunya en el seu producte interior brut. Jo, per exemple, quan a l'empresa on treballem, quan comprem a Itàlia, per exemple, hem de justificar que hem comprat a Itàlia, per tant, l'Estat sap que hem comprat a Itàlia i paguem els impostos que pertoquen. Per tant, suposo que també passaria això. O sigui, m'agradaria saber quin és aquest muntant que produïm aquí, però que no s'imputa aquí, sinó a fora, a Madrid, per exemple, en aquest cas. Bé, de fet, a veure, quan diem que el producte interior brut de Catalunya és tant, de fet, ha de tenir en compte això. És a dir, estadísticament s'ha de comptabilitzar el que es produeix a Catalunya independentment de com l'empresa ho comptabilitza. Perquè una altra qüestió és el tema de les recaptacions fiscals, per exemple. Perquè, potser es produeix a Catalunya, però l'empresa fiscalment té el domicili a Madrid i, clar, paga a l'administració a Madrid. Això també
quan, per exemple, calculem la balança fiscal, ho tenim en compte. No agafem el que són dades de recaptació, sinó agafem el que s'origina a Catalunya en funció, diríem, de la seva capacitat econòmica. És a dir, comptabilitzem allà on s'origina l'impost, no allà on s'acaba pagant. Per tant, totes aquestes coses s'intenten corregir i en tots aquests càlculs s'intenten. Lògicament que potser sempre hi ha un error, perquè l'estadística no és perfecta i la informació tampoc és perfecta i per fer això necessita informació. Però totes aquestes coses ho tenim en compte. Nosaltres en diem l'efecte seu. Per això tampoc és tan fàcil calcular aquestes coses, no ho pots fer amb una taca, perquè necessites molta informació per poder evitar aquests errors. Sí, era referent a les pensions. Amb el fons de pensions de la Seguretat Social, els 69.000 milions d'euros que estan en deute sobirà a l'estat espanyol, quasi tot. Aquí què passaria? També ens l'hauríem de repartir, no?, percentualment? Sí, o sigui, ens hauríem de repartir també una part del fons, o sigui, és això, no?, actius i passius, i llavors el fons de la Seguretat Social, les reserves del Banc d'Espanya, les accions que pugui tenir l'Estat en empreses, etc. O sigui, tot això s'hauria de repartir. Primer plantejo, jo soc fill de la transició, nascut de l'any 77, i quan tu has desglosat aquest dèficit fiscal per famílies, hem decidit que són 180.000 euros que han pagat una família de 4 membres, que era el meu cas. Per tant, estic veient que des que jo vaig néixer els meus pares no han pagat una hipoteca sinó dues. El problema és que jo ara només rebré l'herència d'un pis, l'altre no sé a quin part d'Espanya deu estar. Per tant, jo no sé si aquests 300.000 milions d'euros els podem fer servir una miqueta com a resta sobre aquesta part del deute de l'estat espanyol. No sé si podem també collar per aquí en aquest cas, que ha fet de números grans, però que se sap. Sí, a veure, com he dit abans, quan un estat, un territori se secessiona d'un estat, a nivell internacional, el dret internacional ho regula i, com he dit, hi ha el que es diu el Tractat de Viena, que diu com dos estats s'han de repartir actius i passius i dona uns criteris. El que passa que això vol dir negociació política i, per tant, segons aquest tractat, sí que fins i tot es podria, diríem, tenir en compte això que dius, és a dir, fins i tot la mala fe que ha pogut tenir l'Estat en aquest territori. S'haurien de tenir en compte aquestes coses. Però a l'hora de la veritat suposo que el que es fa és això, una negociació política, i per tant, segurament que per anar a negociar s'hauria d'anar i s'hauria de posar sobre la taula, però a l'hora de la veritat no sé si al final s'acabaria fent efectiu, però això que dius és possible perquè el dret internacional ho regula. Hi ha alguna altra pregunta? Sí, al fons, dues. I tanquem, d'acord? Dues i tanquem. A veure, ara és una pregunta que no sé si se sap si des de la Generalitat s'estan bellugant o es podria fer de recaptar ja els impostos des d'ara ja, per exemple, la propera declaració de renda, que es poguessin recaptar, que pogués recaptar a l'Agència Tributària Catalana, seria una manera de recaptar diners. S'està fent alguna cosa? O que llavors seran 4 víctims que aniran allà, que llavors es tenen un inspector de darrere, o jo què sé. No, si fos massivament tothom.
Actualment hi ha una associació que es diu Catalunya diu prou, que aquests el que fan és incentivar que catalans i fins i tot administracions públiques, per exemple els ajuntaments, ingressin els impostos a l'Agència Tributària de Catalunya. Principalment, actualment van molt darrere els ajuntaments que les retencions per l'IRPF que fan els ajuntaments les ingressin a l'Agència Catalana. Què fa la Generalitat fins ara? Doncs immediatament la Generalitat aquests ingressos els porta a l'Agència Tributària Estatal. A la gent que fa això no els hi ha dit res l'Estat, no els ha sancionat. És a dir, que si nosaltres demà fem això, la Generalitat el que farà és portar-ho a l'Agència Estatal i no ens passarà res. O sigui que fins ara la Generalitat, com he dit abans, no té la voluntat d'aquest tancament de caixes. Per què? Perquè potser considera que no ha arribat al moment adequat. Jo dubto que potser a dia d'avui, si surt el president de la Generalitat i diu a partir d'ara que ve la campanya de renda, tots els catalans pagueu a la Generalitat, no sé el grau de seguiment que tindria. Per tant, jo suposo que aquesta és la por del grau de seguiment, però la Generalitat cada vegada més, diríem, té els mitjans per poder-ho fer. I de fet, jo crec que s'està preparant per fer això. Però actualment ja es pot fer i no passa res. L'Estat no sanciona aquests ciutadans i aquests ajuntaments que ingressen a l'Agència Tributària. Per exemple, l'Ajuntament d'Alella és un ajuntament que ingressa a l'Agència Tributària. No li ha passat res a l'alcalde ni res, perquè la Generalitat ingressa a l'Agència Tributària. I l'Agència Tributària, diríem, es considera que ja ha pagat. Aquesta és la qüestió que s'hauria de poder lograr, però clar, per això necessitem que la gent no tingui por. I aquesta és l'eina amb la que s'ha de lluitar. Que tothom conegui, estigui ben informat i més que tot la informació, és a dir, que la gent coneixi els números i sàpiga quina és la realitat, llavors que decideixi. Però crec que encara hi ha una mica de feina a fer en aquest sentit, em sembla a mi. Jo, la dificultat que suposo que tindria, la necessitat per una part que tindria la Generalitat de crear un banc com una estructura d'estat per poder gestionar tota la independència i tot el procés, i per l'altra suposo que l'Estat no li deixaria. Llavors, no sé si és una mica surrealista, però quines possibilitats tindria la Generalitat, si es podria fer un acord amb un banc estranger que fes de banca pública catalana, o es pogués crear un banc a l'estranger que l'Estat no hi pogués fer res, o quines possibilitats hi ha si l'Estat vol proteger aquesta estructura d'estat. No, quan jo deia que l'ajut exterior faria això, en trobar algun finançador estranger que almenys en el moment inicial posés els diners necessaris per posar en marxa l'Estat, pagués les nòmines, etc. Jo crec que si no recordo malament, quan es van independitzar, no sé si era Letònia, que va tenir préstec de la banca estrangera i així va posar, diríem, en funcionament l'Estat. Bé, ho deixarem aquí. Com deia la Núria, hi ha molta gent que encara no té tots aquests coneixements que avui acabeu d'adquirir. Per tant, quan sortiu d'aquí podeu començar a explicar i fer aquest efecte multiplicador perquè tothom sàpiga que això és viable i això és possible. Gràcies.